Us recomano una lectura que em fa especial il·lusió perquè et permet endinsar-te en el món de les matemàtiques a través d'un viatge molt íntim, que és Amor i matemàtiques d'Edward Frenkel. Amor i matemàtiques transmet la idea que les matemàtiques són una disciplina que neix a la ment però que creix al cor. I això és el que hem de transmetre també a l'aula de matemàtiques amb els i les nostres alumnes. Edward Frenkel és un reconegut matemàtic de la Universitat de Califòrnia, Berkeley, que va néixer a Rússia, pare jueus, de manera que va tenir molts obstacles per entrar al món universitari. De fet, el llibre pretén, a més, més enllà d'explicar les seves experiències, vivències personals, tots aquests obstacles, el que pretén sobretot Edward Frenkel és transmetre la idea de què són les matemàtiques modernes i entendre que les mates modernes van sobretot de tenir idees originals, de ser innovador, de tenir imaginació. Hem de trencar amb la idea que les matemàtiques són una disciplina rígida i estanca. Les matemàtiques estan en construcció i hem de fer partícips als alumnes d'aquesta construcció. El llibre és un llibre difícil si es vol entendre en la seva totalitat. De fet, Frenkel diu: és perfectament vàlid que alguna cosa no quedi clara. Així és com em sento el 90% de les vegades que treballo a matemàtiques. I així ho hem d'enfocar a l'aula. Hem d'emocionar-nos també amb l'error. I una última cosa. És inspirador com una persona dedicada a la recerca transmet una de les idees més boniques del món de les matemàtiques, que és aquest construir ponts entre illes aparentment inconnexes, entre àlgebra, entre geometria, entre anàlisi. I això també ho hem de fer evident a l'aula de matemàtiques. Llegiu-lo, perquè si aconseguim transmetre una petita part del que Edward Frenkel detalla en el seu llibre, aconseguirem que tothom estimi una miqueta més les matemàtiques.